en el fet de treballar la innovació dintre de la docència, amb els professors, amb els alumnes, nosaltres som un centre pioner perquè portem doncs, uns 11 anys fent-ho, fent aquests nostres projectes d'innovació i de transferència de coneixement. Des de fa 4 anys, crec, ja s'ha creat una xarxa, que és aquesta Innova FP, de la qual formen part doncs, uns 40 instituts arreu de Catalunya, entre els quals hi som nosaltres, que fan el mateix que ja havíem començat a fer nosaltres des d'abans, com a centre pioner, juntament amb la Cetània de Manresa, doncs vam començar a fer això. Actualment doncs, hi ha una xarxa dintre el Departament d'Ensenyament, que és aquest Innova FP, que dona cobertura a treballar la innovació dintre l'FP i que ens trobem i compartim i col·laborem amb la manera de treballar, de fer aquests projectes d'innovació. Llavors, formem part d'aquesta xarxa i des d'aquest any formem part també de la xarxa CatLabs, que és una, això és un programa muntat des del Departament de Presidència, la Vicepresidència d'Economia i Hisenda, s'ha posat en marxa des del RIS3CAT i el que busca és formar una xarxa col·laborativa formada per diferents agents i entitats del territori. Poden haver-hi instituts, però també hi poden haver doncs, oficines, ajuntaments, centres tecnològics. Una mica el que busca és treballar la innovació social, digital i col·laborativa. Especialment el tema aquest de la innovació social. O sigui, a Catalunya es fa recerca i es fa innovació, es fa molt bona recerca, però una mica el problema és que a vegades costa que aquesta innovació, aquesta recerca, arribi a les persones o arribi a les petites empreses i arribi al territori. Llavors es vol posar en marxa una innovació amb el concepte aquest de social, una innovació propera al territori i a les persones. I de fet, el que fèiem nosaltres ja era això, per tant, ens sentim perfectament còmodes dintre aquesta xarxa que de moment només es posa en marxa, és una cosa que just ha arrencat ara. Bueno, la tipologia dels projectes o com treballem nosaltres la innovació i la transferència del coneixement. Com he dit abans, és una mica diferent a com es treballa en un centre de recerca o una universitat. Nosaltres potser no prioritzem tant ni el benefici econòmic d'aquests projectes, no anem a buscar projectes europeus, no busquem uns nous descobriments científics molt novedosos, sinó que busquem una mica el benefici que pot aportar a les parts que estem implicades dintre aquests projectes. Sobretot pensem molt en els alumnes, intentem que en la majoria d'aquests projectes hi treballin els alumnes, que els alumnes vegin què és això de l'innovació, que no és una cosa tan llunyana, sinó que és una cosa que hi pot entrar qualsevol empresa, petita, grossa, per diguéssim, sobreviure actualment amb el mercat actual, les empreses han d'innovar. I per tant és important que els alumnes ho vegin i ho treballin, això. Aquí és una mica el benefici, l'objecte principal que nosaltres busquem. Per tant, el primer beneficiari és els alumnes. Beneficiari també ho som els professors, que ens impliquem en aquests projectes, que estem en contacte amb les empreses, i per tant estem en contacte amb el món del treball i això és bàsic pels professors de formació professional, perquè de fet estem ensenyant un ofici, si ens desconnectem de qui fa aquest ofici, ens desconnectem de les empreses, perdem una mica el nostre sentit. I pels nostres clients, que són les empreses que ens encarreguen aquests projectes, les empreses o les entitats que ens encarreguen aquests projectes, doncs també se'n treu un benefici amb el fet de col·laborar amb un institut, de després conèixer-nos. I de fet nosaltres som els qui els hi subministrem després pues, el seu personal, els seus, la gent que treballarà allà. Avantatges pels alumnes. Per un alumne és molt diferent fer un projecte o un treball inventat pel professor que fer un treball real que ve d'un client extern, d'una empresa. El compromís que agafa l'alumne amb aquella feina és molt més
molt més important que no pas per un treball inventat, que no n'acaba sortint res concret físic d'allà. Es treballa la innovació, com he dit abans, es treballen conceptes com la creativitat, és molt important avui en dia pels treballadors, la recerca aplicada, els alumnes veuen com s'apliquen els seus coneixements, quin valor tenen els seus coneixements i les seves habilitats, i això per ells també doncs és bàsic. I no tan important com tot això altre, però també s'ha de dir, per l'Institut també és una font de recursos. I poden ser recursos econòmics o pot ser un equip, una màquina, o que ens cedeix una empresa a canvi d'algun projecte que hem realitzat, o la possibilitat de poder visitar aquella empresa i accedir a veure unes coses que fan allà, etc. Tot això també és un benefici que ens aporten aquests projectes d'innovació i transferència de coneixement. De projectes, durant aquests 10 anys n'hem fet moltíssims, jo conto que volten pels 30, una cosa així, 30-40. Actualment, en aquest curs acadèmic, n'estem treballant 8, més 2 que estan així en bastant baix.